Bona tarda des del confinament. Em dic Jordi Guillamet, sóc el director de l'Institut d'Estudis Andorrans. I l'altre dia, parlant amb l'Albert Villaró, que és el director del Centre d'Estudis Històrics i Polítics de l'Institut d'Estudis Andorrans, comentàvem una iniciativa que han portat a terme els nostres companys historiadors de l'Institut d'Estudis Comarcals de l'Alt Urgell, en què ells cada dia expliquen a través de les xarxes socials episodis d'història de l'Alt Urgell. Ens va semblar molt bona idea i vam decidir posar-nos a mans a l'obra. Avui començo jo i començo parlant de la Solana i de l'Arxiu de la Solana. Suposo que ho veureu bé, la Solana és aquest territori que aquí en el mapa, a la pantalla, es veu, que té aquesta forma de banya, aquí al pas de la casa, cap aquí es baixa cap a França, seguint el riu Arieja, bé, és tot aquest territori que queda a mà esquerra, baixant cap a França. És un territori ric en pastures, és un territori que històricament, durant molts segles, s'ha utilitzat per portar-hi els ramats, quan l'economia ramadera era molt important per les economies dels països. I aquest territori històricament pertanyia de manera indivisa als comuns de Canillo i d'Encamp, qui portaven els seus bestiars. Però aparentment sembla que estigui dintre França i els habitants dels poblets de l'Alta Arieja, d'aquesta zona de, sobretot de Merens, de les Cabanes, de les Termes, d'Hospitalet, també portaven els seus bestiars. I portaven els seus bestiars i no quedava clar de qui era i a qui pertanyia. Tothom en reivindicava la seva possessió. Ja la dificultat s'observa a finals del segle XIII, quan encara no, bueno, es comencen a veure que els límits no són clars. Bé, la qüestió és que en aquest territori que portaven els ramats, i no es posaven d'acord a veure qui era el propietari, ben aviat van sorgir disputes i van sorgir enfrontaments entre els propietaris dels ramats de les dues zones implicades. Els enfrontaments van ser prou violents, hi va haver algun mort, fins i tot hi ha un lloc on van degollar, que es coneix, encara el topònim avui en dia es conserva, com la Vaca Morta, i per tant aquests conflictes van començar a generar disputes que es van portar a nivell judicial, es van portar a nivell de tribunals, i van, durant molts anys, van estar en conflicte permanent totes aquestes disputes. Va haver un moment que sembla que els comuns de Canillo i Encamp i el Consell General van tirar la tovallola i ja van com desistir de seguir amb les disputes, però aleshores va aparèixer un personatge important, Guillem Moles, de Cal Joan Antoni d'Encamp, que ell amb els seus contactes, era veguer episcopal, ell amb els seus contactes, amb els seus diners, amb els seus lobbies de l'època, va tornar a pleitejar contra l'estat francès i finalment el 1777, al segle XVIII, hi ha una sentència francesa que diu que l'estat francès reconeix la plena propietat d'aquests territoris als comuns de Canillo i Encamp. Sobta una mica que l'estat francès decideixi apostar per un espai que no és de França a favor d'Andorra. Molt bé, el resultat de tot això és que tota aquesta documentació que va generar es guarda a la Casa Joan Antoni, té la seva lògica, no es guarda en un arxiu oficial dels comuns o del Consell General, sinó que es guarda a la Casa Joan Antoni, i allà està dipositada, suposem que des de l'any 1777. Es guarda allà amb una caixa, a veure si la veiem bé, amb una caixa de fusta, aquesta és la caixa, amb una caixa de fusta que està forrada amb una pell. Si observeu, en aquesta caixa de fusta hi ha dos panys, cada pany hi ha un forat amb una clau, i les claus en tenen un al comú de Canillo i un al comú d'Encamp. Un cop a l'any i de manera cerimonial s'obren aquestes caixes, amb la presència dels cònsols o dels seus representants, s'obren les caixes i es veu la documentació que hi ha dintre i es fa un acte conforme s'ha obert i s'hi afegeixen i s'hi posen un mètode de conservació una mica rudimentari, però molt efectiu, i posen uns paquets de tabaco d'aquells antics, encara n'hi ha dintre, encara n'hi havia. Hi havia paquets de Carmela, de Regios, de Maies, de Job, etc. I s'hi posaven uns grans de pebre. La idea és que el tabaco i el pebre aspiren la humitat i, per tant, es manté en bones condicions i no es fan malbé els documents. Bé, jo he tingut la sort d'assistir amb un parell d'obertures a la caixa. Fins i tot als anys 80, quan estava als Arxius Nacionals, amb en David Mas ens vam dedicar durant una bona temporada a microfilmar tota la documentació que hi ha
a dintre que hi ha dintre aquesta caixa. És una tècnica que a l'època era la que funcionava, però avui en dia, com veurem, és una tècnica, la dels microfilms, que ja està una mica obsoleta. Bé, el fet és que el Carles Ensenyat, que és el continuador de la nissaga de la família Joan Antoni, juntament amb els cònsols de Canillo en Camp, van decidir renovar o posar a ordre tota aquesta situació. I el fet és que a finals de l'any 2019, l'any passat, a principis d'aquest any, es va iniciar un procés nou de substituir la caixa antiga per una nova, de treure'n tota la documentació, de restaurar-la, de digitalitzar-la, fet que garanteix molt més la continuïtat del contingut dels documents, i en definitiva de portar a terme doncs, una restauració definitiva de tot plegat. El resultat és, a veure si ho veiem bé, és aquesta caixa de sota, que és una caixa metàl·lica, evidentment amb dos panys, ja que es veuen les dues claus, a sobre s'ha construït una estructura de metacrilat i a dintre s'hi ha posat i s'hi ha conservat la caixa antiga. Bé, aprofitant aquesta empenta o aquest moviment de refer tot allò de la Solana, es va pensar que seria oportú fer un estudi de la Solana, fer un estudi de com havia anat el procés. La veritat és que ja coneixem coses de la Solana i coneixem sobretot la magnífica obra que va fer el malaurat Martí Salvans, aquest llibre de la Solana d'Andorra, que ell de manera molt minuciosa i molt detallada va començar a establir, a veure tots els topònims i a veure on se significaven i on passaven els fets i els esdeveniments. Clar, aquest llibre aporta molt, però quedava encara per fer tot el que és la història del procés i com va anar seguint tota la documentació que hi ha dintre, lligalls, correspondència, sentències, resolucions, etc. A iniciativa també del Carles Ensenyat, doncs ens va demanar a l'Institut d'Estudis Andorrans que iniciéssim un estudi, a veure si podíem fer un estudi de tota aquesta documentació i de tot el procés com hi ha anat al llarg de la història. La major part d'aquesta documentació està en francès, llatí, en català, per tant ens calia un especialista del període, de l'època, de la zona geogràfica que conegués bé i que pogués portar amb èxit l'estudi. Ens vam posar en contacte amb un professor de la Universitat de Montpellier, que es diu Marc Conesa, que professor és originari de la Cerdanya francesa, coneix molt bé Andorra, coneix molt bé la història d'Andorra, coneix molt bé el període modern, i això de la Solana no li venia de nou. Vam posar en contacte amb ell, i ell des de fa ja un grapat de mesos s'ha començat a posar a treballar amb aquest estudi, amb l'estudi de la documentació. Ha pogut consultar tots els documents que hi ha dintre la caixa. Avui mateix, o entre ahir i avui, m'ha enviat un mail que em deia que acabava de llegir l'últim lligall, l'últim plec de més de 960 pàgines i que ja ell donava per vist tot el que hi ha dintre la caixa. No obstant, hi ha documentació paral·lela que està doncs, tant als arxius de Canillo. L'encamp, malauradament, se'l van portar l'aiguat l'any 37 i no podem consultar res, però ha consultat l'arxiu de Canillo, ha consultat els arxius generals, sobretot el que fa referència al Consell General, i ha consultat, evidentment, arxius francesos. Ha consultat molta documentació que es troba al Ministeri d'Afers Exteriors a París, a l'Arxiu Diplomàtic de Nantes, i també hi ha altra documentació que es troba a Bordeus, que es troba a Tolosa, que es troba a Foix. Malauradament, l'arxiu de Foix dels departaments de la Lieja en aquests moments està tancat, com està tancat també l'arxiu de Perpinyà dels Pirineus Orientals. Bé, per tant, esperem que ben aviat tindrem aquest resultat d'aquest estudi i que el posarem a l'abast, evidentment, de tota la població que estigui interessada. Bé, fins aquí la xerrada d'avui. Aquesta xerrada enceta un cicle que mirarem de fer més portador al confinament i esperem haver portat llum amb un episodi d'Història d'Andorra poc conegut, mal conegut, o, com a mínim, no ens sembla important reiterar-ho. Moltes gràcies.